Tira tu primer. Sí, sí. Sí, venga, torna a tirar. Acabo igual, eh? Hòstia. Igual amb el 6. Otro. Hòstia, espera't. Empatats, torna a tirar. Joder, macho. Et supero, ho igualo, això. Torna a treure. 6, ara te'l torno a treure jo, també. Toma. Ara el, ara el fallo més, jo no, no el puc fallar, ara. Anem a fora, duel, tio, és això. Puja de nivell. 4. Els de baix a dalt, tu, si els coses són de res. Llavors això com mira, el que està fent ell és... ell es fixa únicament en la seva columna, que és... que si... No, però el que ens interessa és veure com va estar bonic. Va, falta signar els recursos aquests del... Sempre hi ha una primera de tard molt bé, després que hi ha que dic. Aquesta fulla d'ajuda està molt i molt. I que el rango està entre 5 i 6. Això, això és el que l'únic que es pot saber, eh? Si vas amb una unitat de reconeixement. Sí, jo no puc aixecar això ara. Sí, que sí, perquè, no és una, perquè és un IP. Què t'és diferent? Entre 5 i 6 steps. Steps. Passos. Passos. O sea, compres... Són, do... vale. Són dos batallons, mira. Pero lo que yo quiero decir es que, por ejemplo, esta unidad, este apilamiento de aquí, podría declarar un asalto táctico contra el arco. Vale. Bueno, vale. Pues, de momento yo... Este... No, no, pero es que los asaltos hay que declararlos todos. Ya. Todos. Ya, ah, ya hemos terminado la fase de movimiento. Pero y aquí... Sí que pilla, yo no sé qué pilla. La cuestión es que las atómicas, a la carta de las atómicas que volan que vuelan el juego, la compra es muy que vuela la batalla escudo, y a vos, no queda de escudo de sí, con lo que puedo haber la cuenta es que y seguramente más. Oh.
5, 5. Has guanyat dos espais. Bé, expliquem com són les cartes. Les cartes es pot jugar. Vols va? No, la vostra sí que... Jo pensava que posaries, només que em posessis una, deixant de banda que la carta que t'ha jugat, no? Sí, sí. No, pensava que em posaries una mostra, una més. Ah, no, perquè no em preocupa tant el quad. És aviat el contrari, si, si ell va guanyant, pitjor per mi. Precisament està pensant... No, vaig, no. A veure, tio. Primer li voteu que sí, li voteu que sí en majoria, que se'n vagi a aquesta província de la pasta. Com fa cada vegada. Però, però, el que deia, tu sí que veies la carta, nosaltres no. I vas voltar-me. Ah, el problema és que li he dit, sí, sí, porre pato, sense explicar res. Ah, molt bé, molt bé. Demaneu informació, sou clients que no demaneu. T'han demanat informació? No. Estàvem contents amb els estàvem contents que s'han arrebut. Estàvem molt contents. Què passa? Hem millorat la bellatència. La bellatància. Salva la família. No. Vuelvo a ser consumidor de roba por un rato hasta que s'acaba el tipus. Què vols? Un set. Un set? Continuo viendo dinero encima de la mesa y con cuatro talentos podríamos... ¿Por qué no mete? La continuity de Armin para... Sí. És més difícil que la... Sí, sí, no, però sí. No, però ja, però és aquesta regla. Sí, és una part. Llavors, ara ja he fet una. Estic a ser. Ara dic, intento fer una continuació d'Armin. Un altre cop per acabar de sostenir. Quan dit ets? Què disparem contra els... Piques amb els bolsers i aquest piques sense bolsers. Jo disparia... No, dispara contra el que té menys dos, el que té més qualitat, que és aquest d'aquí. Aquest d'aquí. Sí, sí. Vas a pèl. 4, te'n falles també. Bueno, vas millorant, ara, ara aquest, 0, 1, 4. Ara aquest, pots ser millorant. I el bolet i la resistència. Ja, amb el bolet, jo vull... De grup. I llavors et venen a... Què, com va aquí? Fatal. Mira, mira, mira el follanaco aquí. És molt, molt desorganitzat, ja veig, eh? Sí, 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 és que... Els... Quan diu, jo el voto aquest, tu pots començar a dir, no? Podeu parlar en tota l'estona, la partida és... Conversar, podeu discutir, podeu parlar, podeu dir el que vulgueu. Podeu dir veritats, mentides i el que us passi al pas. No, vida real. Què passa si no hi ha govern? Jo ara penso aquesta, que si us pot, podeu anar al zero del primer fail, que posa zero, vale? Cada vegada que hi ha un fallo de govern, això puja un, vale? Si per alguna raó arribés fins a... Si hi ha tres fallos de govern seguits, s'aixeca, ara veureu que són aquestes. Ja veureu. Aquí hi ha llei. No, no. Així, tranquil·la. Sense voler. Però si hi ha... No, però si hi ha... Sense voler. Sense voler. Ja ens van haver-hi jugadors que no són mai llibres. Ja ens hi ha llibres a la partida. Tres. Jo penso molt, eh? Tres. Sí, sí. Realment, que us fan més. No havia vist nunca un anàlisi paràlisis en el Second Killer, eh? Sí, ja és... És que soc liberal, però si poso una feixista puc matar. Però matarem a un moment. No fes riure. Ai, ai, ai.